Per què és tan difícil que una noia arribi a l'orgasme? Normalment aquesta pregunta l'acostumeu a fer nois, d'acord? No és una qüestió de que les noies siguin més difícils en qüestió de l'orgasme, sinó que té a veure amb quines pràctiques fem i quines zones estem estimulant i quines no. Moltes vegades a les relacions hetero estem educats i educades en pensar que la pràctica estrella i la pràctica amb la que hi haurà més plaer és la penetració. I pot ser que aquesta pràctica sigui molt plaent pel noi, però que la noia no sigui la pràctica més plaent com per aconseguir l'orgasme. Per tant, el que et diria és que te n'oblidis de que és difícil o no, que parlis amb la teva xicota, amb la teva parella o amb la teva amiga, que vegis per on li pot agradar i que us comuniqueu per veure quines són les pràctiques que més fàcilment a ella li poden provocar un orgasme. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat.